Pues m'ha encantat, m'ha paregut que és una iniciativa molt bonica, que ens ha ajudat també al pla de transició, perquè l'alumne s'acostumarà també des de les escoles que també motivem l'esmorzar saludable, pues continuaran així el mateix treball que s'ha iniciat, i jo penso que és molt bo donar la continuïtat entre les escoles del poble.